Marina Bocana Nord. Localització. Marina Bocana Nord s'ubica a Barcelona, a l'arc nord-occidental del Mediterrani, el qual té una gran concentració d'embarcacions d'esbarjo. Barcelona és reconeguda mundialment per la seva importància comercial, turística, cultural i financera. És una ciutat cosmopolita que allotja persones de diferents nacionalitats i cultures gràcies al seu emplaçament, al caràcter de la seva gent i la gran diversitat de la seva oferta. Barcelona disposa d'una excel·lent connectivitat, amb ràpids enllaços tant a través del seu aeroport internacional com a través de la xarxa ferroviària i de la connexió via marítima. Per la seva cultura, el seu entreteniment i la seva gastronomia, Barcelona es situa com una de les ciutats més excitants del món i la seva marina un punt estratègic dins el port vell del Port de Barcelona. L'entorn. Marina Bocana Nord s'ubica en un entorn excepcional, amb òptima facilitat d'accés a mar obert i disposant d'una bona connexió amb transport públic i privat cap al centre de la ciutat. A més de la seva proximitat a la platja i al barri marítim de la Barceloneta, la nova àrea està envoltada d'equipaments de primera qualitat, com l'Hotel Vela, d'instal·lacions esportives i la drassana de referència de megaiots Marina Barcelona 92 o Northwind Yard. El projecte. Per al desenvolupament del projecte s'atorgarà una concessió a 30 anys, amb una inversió inicial prevista d'uns 30 milions d'euros. La Marina disposarà d'unes 2,5 hectàrees de terreny i 5 hectàrees de làmina d'aigua, amb una bocana de 75 metres d'amplada que permetrà l'operativa d'embarcacions d'entre 15 i 50 metres d'eslora. La nova Marina Bocana Nord tindrà una zona pública amb vistes a la marina i una zona restringida, només accessible per als propietaris dels amarratges a través d'un punt de control per a major seguretat i vigilància. Així mateix, disposarà de diversos edificis que permetin la prestació d'un servei de qualitat. Cada amarratge disposa de tots els serveis que necessita, com fibra òptica, connexió elèctrica i aigua, i s'ubica juntament a una important indústria de suport a les embarcacions, que permet evitar desplaçaments innecessaris a altres ports. Disposarà de serveis exclusius, zona d'emmagatzematge, aparcament privat a prop de l'amarratge, proveïment a través de canalització per a les embarcacions de major eslora i gasolinera 24 hores per a les de menor eslora. El nou espai estarà equipat amb una marina seca per a embarcacions menors de 10 metres, dissenyada amb una zona de recepció i entrega exterior, la qual permetrà que els clients no tinguin esperes innecessàries.
Amb una bona connexió i al costat de la platja, Marina Bocana Nord gaudirà de les millors vistes del port, del mar i de la ciutat de Barcelona, tot integrat en una única ubicació. Aquesta nova zona de Barcelona es convertirà en un nou eix comercial i de serveis d'alt standing al voltant de la Marina. Marina Bocana Nord, oberta a Barcelona, oberta al mar.